Suprem sobre la immersió lingüística és una tocada de collons que només servirà per complicar-nos la vida. Perdoneu, però algú ho havia de dir. La sentència del Supremo sobre la immersió lingüística és una tocada de collons que solo servirà per complicar-nos la vida. Perdonat, però alguien lo había de decirlo esto. Escolta, segur que es diu tocada de cojones? Tres dies d'absoluta dedicació han valgut la pena. Només falta un detallet. Així m'agraden a mi les manualitats. Quins dies més avorrits, Bernat? Espero que els estudiants em montin aviat un bon xotxo, perquè si no ja no sé com distreure'm. Qui fos jove, per cremar quatre contenidors i plantar cara als Mossos. Pim, pam, pim, pam, pim, pam! Aquests estudiants, adorables cabronassos. Però tots hem tingut la nostra època boja, eh? Entre tu i jo. Te'n recordes quan ens vam conèixer? Malparits! No m'agafareu! Collons! Veniu aquí, malparits! Maleïts grisos, com ho diu tot el que ve de Madrid? Un que dormirà carrer d'avui! Forces opressores, a nosaltres! Oh, una manifestació progressista que lluita pels seus drets! M'hi afegeixo! Nosotros parimos! Nosotros definimos! Adéu, Felí! Entrepà! Violet, Violet, no ploris, home, no ploris. Oh, però què és el que tenim aquí? Què és el que tenim aquí? Eh? Què és això? Hosti! No l'ha sortit, que les faig jo? Si la vols és teva, però li has de dir al teu pare que te l'ha donat en Duran. Vale, chachi, guachi, piruli, le vendi, Juan Pelotillas. I què més li diràs al teu pare? Que l'Artur és un tou i que li vol fer llit. Molt bé, molt bé. Ho has sentit, xaval? No em menjaràs res. Aquest barri és meu. Calla, pelut. No em diguis tant, que això no té arreglo. De gran seràs calp i et direm cerillo. Imbècil. No els hi facis cas, Artur. Oh, collons, quin esglai. Què vols? Hola, Artur. Tu no em coneixes. Em dic Alícia. Sí, et conec perfectament. Et passes el dia perseguint-me. Així doncs sí que t'has fixat en mi, eh? Res, només volia dir-te que si mai necessites parlar amb algú, aquí tens una bona amiga. Molt bé, moltes gràcies. Au, fuig, sisplau, que em tapes el sol i m'ho vull posar moreno. Escolta, Artur, què et sembla si ens fem un tall a la mà i fem un pacte de sang per dir a tothom que serem amics per sempre? Un pacte amb mi? Però tu m'has vist la cara? Ho sento, no estic tan desesperat. Què vols, ara? Vols venir al ball amb mi? Et donaré la meva flor. Segur que no li agrado pels perros. Però un dia seré popular i serà ell qui em vindrà a buscar.
com anem, Neuro? Què, ah, sí? Escolta'm, que avui estic aquí al plató del Polònia perquè els seus treballadors estan votant a veure qui és el personatge més popular del programa. Què, ah, sí o no? Escolta'm, nen, que em votaràs? Què, ah, sí? Em votaràs? Què, ah, sí? Petons! Surt d'aquí, principiant! Excels! Brutal! Espallofant! Mega rufolingolengo! I aquí, senyores i senyors, veiem l'últim votant. No m'emocionava tant des que va sortir la funda rosa de l'iPhone. Sisplau, senyoreta, comença a recompte. Molt bé, doncs el resultat és... Putin? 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 Doraemon? Excels! Doraemon! Putin! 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 I... Putin. Així doncs, el guanyador, amb un 98% dels vots, és Vladimir Putin. Ah! És la ràbia! Vine, vine! Hop, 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 hop! Vine, hop, hop! Gràcies, gràcies. Vladimir Putin? Però si no surt mai a Polònia. Això fa pudor de sucarrim. Però si tothom sap que el personatge més popular del Polònia sóc jo, estic segura que hi ha hagut putxarasso. Pilar, en català no es diu putxarasso, es diu... Tongo! Escolta'm, Vladimir, escolta, nen, posa't bé que et vegin bé a casa. Escolta'm, això ho havies arreglat. Què? Sí o no, lladre? Què? Sí o no? Oh! Però què fa? Si l'ha deixat inconscient! És el costum, era un maleït periodista. Periodista aquest? Jo li agradaria! Però si l'únic que fa és anar pels pobles a fer preguntes als iaios! Jo sí que sóc una periodista de raça! Oh, maleït! Ai, jo no sóc periodista! No, no, de veritat. I aquest micròfon? És un pinzell! És un pinzell! Sóc maquillador! Excels! Miri, té uns quants brillos per aquí. Però què fa vostè, home? Vostè! És un... assassí! Oh! Ah! Cabrón! Aquesta dona no calla mai, o què? A mi m'ho diràs. Excels. Per què fa, home? Per favor. Parlant de periodistes, hi ha un tal Fuentes a Catalunya Ràdio. Ai, Joaquín, es pot saber què fas ara? Leer el diario público, como ahora solo sale por internet. Nano, mira. Aquí pone que nuestro álbum ha sido disco de platino. Ah, sí? Ja ens el van enviar fa dies, no t'ho havia dit? No dijiste nada, carajo. Eres un viejo espectro que se balancea allí donde se cruzan la memoria y la mezquindad. ¿Qué? Eres un cabrón, vamos. Ah. Siéntate. ¿Y dónde está? Aquí. ¡Joder! Sí que está mal la industria musical. Mal dices, fatal company. S'ha acabat allò de vendre milions de discos. La gente ya no compra discos, ni vota a la izquierda. Vamos a contracorriente como un zurullo maloliente, pero digno que se resiste a ser tragado por el retrete despiadado de la sociedad. Ah, mira, gràcies per recordar-me que el vàter continua amb vostè. El que hem de fer, Joaquín, és reinventar-nos. Hem de mirar de fer alguna cosa que no siguin discos. Aparte de cantar, yo solo he hecho dos cosas en la vida. Y las dos... són il·legals. És clar que si la gent ara cada vegada és més de dretes, potser el que hauríem de fer és... I ara, ¿por qué me susurras? Gràcies, gràcies. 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 És un honor para nosotros presentarle nuestro nuevo disco
la orquesta de la calle Gènova. Començarem amb una cançó... perdón, quiero decir que empezaremos con un tema nuevo que acabo de componer. Maestro. Palabras de azar directas y ciertas. ¿O qué dice él? Por mí a misa va. Lo imitan muy bien en Intereconomía. Pero yo me quedo con el original. ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Ahí está, terminado! Gracias. Muchas gracias. Ho veus, ja et vaig dir jo que no se n'adonarien. Les cançons de sempre amb les lletres canviades. ¿Cómo se van a dar cuenta si no nos habían oído en su puta vida? Gràcies. Y compraré para demostrar que me sobra la guita, para que el vecino se muera de envidia, le coja manía y se cague en su vida, para seducir empresarios de día y mujeres de noche, la mejor comida, la mejor comida y el mejor ponche. Tanta brujería, tanta, tanta. Compraré hasta acumular 19 millas y 500 coches. Les ha encantado, nada. Vamos ya por los bises. No, no, nada de bises, tú, que de mañana tenim bolo amb la Fundació FAES. Gracias. L'Illa, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, dones treballadores i també Carme Chacón. És que, pobreta, ara no té feina. Ei, bé sabeu que el vostre president és home de cap fred i caràcter ponderat. Però admeto que avui no em trobeu en el meu millor moment. Vaja, que estic emprenyat. Això et fa més humà! Gràcies. El que m'indigna no és pas que en Rajoy ens obligui a reduir el dèficit. A mi el tema no em fa ni fred ni calor. Per això ens vam abstenir a la votació de dimarts. Bé, ens vàrem abstenir, però després ho vàrem criticar. Aquelles coses que fem nosaltres, sabeu? Total, el nostre govern ja ha retallat tant que poca cosa més podrem retallar. És com intentar rapar en Duran. Ja li vaig dir jo, en Rajoy. De donde no hay, no en raja. No, el que ha alterat el meu tarannà jovial és que aquest matí, com cada dijous, li he preguntat al meu mirallet màgic. Mirallet, mirallet, qui és el president català més popular? I el mirallet m'ha dit que ja no sóc jo, que torna sent Pujol. I tot per culpa de l'entrevista que li va fer en Jordi Évole. Coi de Pujol, des que es va retirar, que sembla un maulet, tu. Però això no quedarà així, eh? Pujol, sé que m'estàs veient perquè ara ja no fan el cuéntame. Vas tenir 23 anys per proclamar la independència i no ho vas fer. Així que ara em toca a mi. Està 23 anys marejant la perdiu. M'he quedat amb la teva cara, eh? Sé on vius. I el més important, sé qui podria ser el meu substitut el dia de demà. El teu Oriol. Així que o tanques la boqueta o quan mani l'Oriolet penso anar a parlar amb l'Èbola. I sortiré al balcó de la Generalitat de Catalunya i faré un companys. A veure si et fa gràcia. Quedes avisat. Molt honorable. Catalans. Catalanes. Dones treballadores. I també Carme Chacón. Pobreta, ara no té feina. Visca Catalunya. Ei, amb il·lusió. La mejor comida y en tanto follar. ¡Ey! ¡Ey! ¡Que la cara, coño! ¿Prefieres a Urdangarín?
Ai, no, Maritxelà. Soy yo, estoy aquí, ¿eh? No me ningunés. Ei, bé sabeu que el vostre president... Yo no tengo todo el día, para perder. Escucha, tienes que subir la banderita. Es esto todo lo que tienes que hacer. Venga, va. Sí que está mal el panorama industrial. ¿Me lo dices? Joder, con el panorama y su puta madre. ¿A qué volen jugar? Perdón. Me estaba mirando y con la gris en la boca. Ya está, ya. Y pensar que eras mi yerno preferido. Perdón. Ya está. Calma, calma. Sí, que això és difícil, va.